En barceloní. Ses freixas. Tu per la teva mirada, pel cant dels estorners, pel sol que entra al matí, per la llum i el seu destí. Voto el poeta que recitaves, els diles que no han florit, el color que desitjaves, el dret a seguir existint. Quantes vesprades esperant la sort i l'alba, quantes llunes que ha sembrat, rius de pors que has anat passant. Guardeu-vos la raó, que us quedi amb un pas viu i decidit. Marxeu on sigui que us esperin, baixeu les bandes, ajusteu finestres i correu cortines, poseu els nens al llit. Si dormen, mireu com respiren, perquè si és bo o és dolent, no importa molt, no importa gens, que sembla tan clar que ens equivoquem com que ho anem a fer. Que sembla tan clar que ens equivoquem com que ho anem a fer. Ja sabem Oh, no.
6 anys, i aquella infantesa curiosa va mirar una mica més enllà i va veure que en el fons de la fira hi havia una màquina apagada, i dins a l'interior de la màquina hi havia un faquir, i el faquir li estava preguntant en un cartell: demana el que més vulguis, demana un desig, Arnau. I l'Arnau tenia 6 anys i va tancar els ulls molt fort i va demanar que volia ser gran. I senyors i senyors, això és el que va passar. L'Arnau es va convertir en una persona de 30 anys. I aquí ho podeu veure a la bateria. L'anècdota aquesta que us acabo d'explicar va passar fa exactament 2 anys. Així que els Manel arrosseguem a un nen de 6 anys que està atrapat en el cos d'un home de 30. L'Arnau Ballbé està atrapat en el cos d'un home de 30 raonablement atractiu. El faquir hagués tingut, potser, hagués pogut tenir una mica més de consideració. I a vegades quan es fa fosc a l'habitació, el Martí s'apropa cap a l'Arnau i diu: Arnau, Arnau, tanca els ulls, relaxa't i escolta. La cançó dels ordenets que a través d'un ordenador veu que volen uns falsiots i no és que hi entengui molt els ordenets però que volin els falsiots. Ja cobert els homes resen, ja cobert els homes resen. Es m'arrossegaran i vint peixos de colors i caramba devorar la meva cara. Que ho farien realment en directe, però sí, si faries que ho faris, els veu que no tenen... Bueno, sí. Estàs bé, tu, Padilla? Estàs bé? El Martí va ser molt hàbil i ens va convèncer que no feia falta, que ells ja... que ella quedarà bé si ho feien els altres dos. Martí, pots fer algú, sisplau, perquè aquesta gent vegi la diferència? Justament que el penja el collar.
convida un gelat, juguem a terra i ella esquiant de ses jams. Amb mitjo les dins, amb les neves, d'uns nens que fa mal pis. Que sembla impossible que pugui